La regió policial de Girona ha concentrat aquest divendres part destacada del dispositiu Campa i Pista dels Mossos d'Esquadra amb un balanç de 9 persones identificades que acumulen 85 antecedents. L'operatiu s'ha desplegat a l'AP7 i vies connectades, especialment a Garrigàs i Maçanet de la Selva, punts considerats prioritaris. Durant l'actuació, els agents també han identificat 4 vehicles i n'han intervingut un, amb la participació de 38 efectius a la demarcació. El dispositiu forma part d'un operatiu simultani a tot Catalunya amb 266 agents, que ha permès identificar 225 persones i detenir-ne 3. El cap de l'àrea operativa de Girona, Francesc Garcia, ha destacat que l'objectiu és reforçar la seguretat a l'autopista i combatre la delinqüència itinerant, especialment als primers trams de l'AP7, on es concentren casos com els punxarrodes. La zona de l'entrada a tot el que és la península, a la nostra regió policial, els primers 100 quilòmetres, la veritat és que és on sempre hi ha hagut més activitat delictiva, sobretot els punxarrodes. Des de fa uns anys que els tenim aquí, que ens van treballant, però des que hem iniciat aquest dispositiu està donant uns resultats, la veritat, que molt bons, i estem quasi a punt d'erradicar. Els Mossos asseguren que la pressió policial està donant resultats i contribueix a reduir l'activitat delictiva en aquestes vies clau de mobilitat.